Seguim ara amb el 14è punt de l'ordre del dia, que és la interpel·lació al govern sobre la seguretat viària. Formula la interpel·lació el grup parlamentari de Junts per Catalunya i en aquest cas l'exposa el diputat senyor Josep Riera, quan vulgui. Gràcies, president, conselleres, conseller, diputats, treballadors, convidats, conseller Buch. Segurament una de les campanyes més impactants de prevenció de la sinistralitat a les carreteres, sense imatges explícites d'accidents però amb un missatge de gran potència emocional, ha coincidit temporalment amb un repunt de les fredes però impactants dades de morts i ferits greus en accidents de trànsit. Estic parlant de la campanya Tots tenim família a la carretera, víctima zero, que tots tenim a la retina i també una mica a l'ànima. I que a mi em sembla una campanya molt encertada per l'impacte emocional que suposa contrastar la fredor de les dades globals amb el dolor particular per la pèrdua de vides de familiars en accidents. Si més no, per efecte d'aquesta campanya, cada vegada que en aquest text he escrit i ara pronuncio la paraula mort, o poso un número de víctimes, penso també que són de famílies destrossades. I sobretot ho tinc present també cada vegada que em poso el volant. Però més enllà tenim les dades que contrasten amb els efectes que es busquen en aquesta campanya, en qualsevol d'aquesta mena de campanyes del Servei Català de Trànsit. I si aquesta campanya ens fa encongir l'ànima, les últimes dades, lamentablement, són un cop de puny de realitat. 160 víctimes mortals des de l'1 de gener d'aquest any. Moltes més, si les comparem amb les 130 que hi va haver en tot l'any passat o les 127 de l'any 2016. I desgraciadament, en el camí de les 199 que hi va haver l'any 2010, que va ser un any d'altíssima sinistralitat i que s'agafa de referència per revertir-lo a la baixa. Un dels objectius del seu departament, més enllà del lloable víctima zero que es desitja per al 2050, encara lluny, és haver reduït a la meitat el nombre de víctimes l'any 2000 respecte al 2010. Però falta poc temps per això i últimament ens hem allunyat d'aquest objectiu. Són objectius molt lloables, repeteixo, però per ser justos també s'ha de dir que no hi ha cap altre país al món que n'hagi aconseguit de tan ambiciosos i desitjables. I la dura realitat, lamentablement, ens diu que la trajectòria descendent dels últims anys s'ha trencat cap amunt en aquest any que encara no hem acabat. Abans donava les dades de víctimes mortals a les carreteres i ara puc donar les de morts i ferits greus, en què es veu encara més aquest clar canvi de tendència. L'any de referència, el 2010, 301 morts i ferits greus. El 2015, 208. El 2016, 198. El 2017, 173. I en el que portem d'aquest any 2018, 219. Podríem parlar de fatalitat, però val més que tots plegats parlem de les possibles causes que hi ha al darrere d'aquestes xifres. De si hi ha nous factors en aquesta ja vella xacra dels accidents de trànsit. Des del seu departament, senyor Buch, ja s'ha anunciat una nova campanya basada en el concepte no al risc, i que explícitament, sobre imatges d'accidents reals aquesta vegada, ens diu no a l'alcohol, no a les drogues, no a la velocitat excessiva, no a la conducció temerària i no a l'ús del mòbil, amb la finalitat de trencar la tendència i tornar a encaminar-se cap a l'objectiu de víctimes zero. Podem posar sobre la taula tots els factors que intervenen en la conducció. Podem dir que tenim més bones carreteres, però també que encara hi podem fer més. Podem dir que s'ha reduït el nombre de punts negres, alguns encara molt negres, a la xarxa viària, però també que encara hi podem fer més. Podem afirmar que els vehicles d'avui dia són més segurs, amb sistemes electrònics que fan més segura la conducció. Podem dir que fa molts anys que ens cordem el cinturó, però també que ens el cordem poc quan anem al seient de darrere. Un 16% de les víctimes no el duien. Podem dir que hi ha hagut un canvi de cultura també respecte al consum d'alcohol i drogues,
i no barrejar-ho amb la conducció, però també que l'alcohol i les drogues han repuntat com a factor que té a veure amb l'increment d'accidents mortals, un 5%, en un 5% dels accidents. Podem dir que també que des de principi d'aquest any s'han fet 642.000 expedients per excés de velocitat, però també que l'excés de velocitat continua sent un factor de sinistralitat, un 13% dels accidents mortals. Però com se sobralla des del seu departament, el factor humà continua sent absolutament determinant en els accidents de trànsit. Un 90% dels accidents de trànsit amb víctimes el tenen com a detonant. Aviat és dit, un 90%. Estem parlant de conducció temerària, d'excés de velocitat, d'alcohol i drogues i de distraccions en general. En definitiva, de les causes de sempre, però en un context de repunt de l'accidentalitat i de nombre de víctimes. Però entre aquestes causes de sempre també podem trobar factors més nous, com és l'ús del mòbil. De fet, relativament nous, perquè segons dades oficials, les distraccions amb el mòbil ja van ser la primera causa de sinistralitat en víctimes l'any 2014. I per això el lema de la campanya mediàtica del Servei Català de Trànsit del 2015 ja va ser aquest: vius connectat, conduint desconnecta. Però estic convençut, conseller, que en l'apartat de distraccions l'ús del mòbil no ha anat a menys, sinó a més, i si no és així ja em corregirà. Si ara en aquest moment a mi em sonés el mòbil, i els haig de confessar que havia planificat fins i tot que fos així de veritat per il·lustrar-ho amb l'exemple, si a mi o qualsevol de vostès ens sonés el mòbil o ens vibrés a la butxaca mentre estem parlant des d'aquesta tribuna, per cert, jo prefereixo dir-ne tribuna, faristol, jo veig més com el que, on tenen els músics la partitura o el que tenim a la sala de premsa d'aquest Parlament, jo crec que això es mereix dir-ne tribuna, no perquè el faristol sigui menys, sinó que serveix més per altres coses. Els deia que si a mi o qualsevol de vostès ens sonés el mòbil mentre estem parlant des d'aquesta tribuna, segur que no l'agafaríem. Ja ho podria notar. No se'ns acudiria despenjar i dir ara no puc parlar, estic parlant a la tribuna del Parlament, però no m'espereu per dinar. Jo crec que quedaria molt malament. Esperaríem acabar i tornaríem la trucada, potser enviaríem un missatge des de l'escó. Doncs per què agafem el mòbil o mirem si ens han entrat missatges on escrivim mentre estem conduint? Mirin, despenjant el telèfon des d'aquesta tribuna només ens podria passar que el president Torrent, amb tota la raó, ens cridaria l'atenció. Però és que si ho fem mentre conduïm, ens hi va la vida. I si no la nostra, la de qualsevol altre usuari de la xarxa viària que tingui la desgràcia de topar amb nosaltres quan ens hem distret. Jo no sé si l'ús innecessari del mòbil és la causa principal, conseller, de la preocupant repuntada de les dades de sinistralitat a Catalunya i si ho és també la resta del món. Vostè, conseller, té les dades més detallades i la situació més estudiada i em consta que els preocupa de manera important. Per això li agrairia, tots li agrairíem, que ens expliqués com pensa afrontar el seu departament i segurament altres departaments del govern que també hi puguin estar implicats aquesta preocupant situació. Moltes gràcies. Gràcies, diputat Riera.